Una de les solucions per contaminar menys és la d'utilitzar vehicle elèctric. I com es pot fer una mica per acabar amb les nostres reticències a vegades? Doncs fer que els provem, i això és el que s'ha fet a algunes poblacions del Vallès. D'aquesta iniciativa pionera ens en parlarà en Dani, però ja hem dit que en Dani utilitza vehicle elèctric. Fa un any que el tens, no sé, del 1 al 10, com valoraria el grau de satisfacció? Tranquils, que no m'he quedat mai tirat, eh? Vull dir, la gent es pensa que és com un troncomòbil, que vas així amb els peus, que has d'anar així 60 o 50... Ara t'ho explicaré el que diu en Dani, perquè... No, la veritat, un 10. Ara què passa? A veure, has d'estar mentalitzat, és un petit canvi de ritme, has de ser una mica militant, has de tenir paciència amb les hores de carregar. Així és com arribaves tu al pàrquing aquest matí, eh? Cada dia, i som ja aquí a TV3 una comunitat d'uns 6-7 vehicles elèctrics, això anirà creixendo, i esperem, doncs, mira, posa la targeteta, ja tenim l'aparell muntat. Identifiques, no? En aquest cas, això és gratis, no? De moment és gratuït, segurament d'aquí poc això és promocional, després ens tocarà pagar una mica, com és normal, però de moment per promocionar-ho doncs tenim molts avantatges, no només aquí al pàrquing nostre de TV3, sinó també autopistes, peatges, zona blava, zona verda, de tota l'àrea metropolitana, especialment a Barcelona, surt molt a compte actualment. I has calculat quant t'estalvies cada mes respecte a un vehicle convencional? A veure, tampoc sóc de fer allò numerets a filiprim, però jo crec que respecte a un cotxe de benzina, cada mes estic estalviant de 100 a 200 euros. No he fet els càlculs exactes, però, clar, peatge gratuït, almenys per les autopistes de la Generalitat. La C32, per exemple, la faig servir moltíssim. Les túnels de Vallvidrera, els del Garraf. Zona blava, zona verda, revisions. Ahir el vaig portar a revisió, ahir. Feia un any i 3 setmanes. Doncs he fet 35.000 quilòmetres, he hagut d'inflar una roda en un any, i ahir em van canviar, de tota la revisió, un filtre de pol·len, justament, i de fums dintre la cabina. Ara en parlarem, et farem les preguntes que ens traslladaven els espectadors, però anem a fer una volteta per provar els vehicles elèctrics. És el que han fet a moltes poblacions del Vallès, deixar-ho als usuaris, tant empreses com particulars. I comencem amb un vehicle elèctric poc convencional. 4x4. Un dels vehicles sorpresa ha estat poder tastar un cotxe elèctric 100% 4x4. Això és una novetat. I tenim la directora una mica de tot aquest muntatge que heu fet aquí a Santa Perpètua de la Mogoda. Quants vehicles heu disposat? Pots anar arrencant, que m'agradarà la sensació de notar-la. Doncs en tot el projecte hem anat provant diferents tipologies de vehicle. Nosaltres amb el projecte el que hem volgut és apropar a la ciutadania la facilitat de conduir un vehicle elèctric. Però previ a que facin aquesta conducció durant una setmana, els hem fet una formació. Els hem explicat els avantatges que té, tothom està encantat. Bé, recordeu que els vehicles elèctrics sempre tenen aquest distintiu de 0 emissions, de color blau, i per tant aquest és la garantia de 100% no contaminant en conducció. Escolta'm, si et preguntés un balanç d'això, del fet de conduir i de fet d'aquesta experiència que han fet aquí en el Vallès. Sí. No, perfecte, perquè clar, molta gent diu, ostres, això... És que molta gent m'ho pregunta, no? I això, com funciona, quina autonomia, quan tardes en carregar... Escolta'm, proveu, podeu anar a qualsevol concessionari, que això molta gent ho fa, i altres persones han pogut tenir aquesta iniciativa a la Riera de Caldes, des de Caldes de Montbui fins a Sentmenat, Palau, Solità i Plegamans, Santa Perpètua de la Mogoda, i allà uns 200 usuaris han pogut disposar d'uns dies o fins i tot una setmana d'aquest vehicle, tant sigui cotxe, bicicleta com moto elèctrica, i han pogut veure que s'adapta a la seva vida, al seu graig per poder ondullar i als seus circuits habituals, perquè a vegades vas a un concessionari i no estàs fent la ruta habitual. No, ho has fet damunt del terreny, a la teva vida, al dia a dia. Ens deies que d'aquestes 200 persones, ens deia el Dani, han quedat tots molt contents, però sí que hi ha una anècdota d'una dona que què li va passar, Dani? Explica'ns. Sí, podeu mirar tot això, perquè hi ha tots els testimonis de la gent, podeu buscar per internet. Posarem al Facebook. Vehicle elèctric, Riera de Caldes. Doncs gairebé tothom, jo diria que tothom, va quedar encantadíssim. Hi ha gent que ja ha fet el pas i s'ha comprat aquest cotxe elèctric. Però hi va haver una noia que no va calcular bé les distàncies, perquè clar, normalment et posa una mica com el mòbil, et diu 80% de bateria, i això et calcula 150 quilòmetres. Però clar, aquests 150 quilòmetres que et calcula a l'ordinador no són reals. Tu no pots dir, faré 150 quilòmetres. Depèn de com condueixes, depèn del vent, depèn de moltes coses, perquè clar, si fa més pendent o menys, gastes. I llavors al tornar, aquesta noia va anar del Vallès a Castelldefels, i al tornar va tenir mica difícil. Va passar aquella tensió elèctrica que diem. Ara et passarem les preguntes dels espectadors. Una d'elles feia referència al silenci d'aquests vehicles. Si això pot ser un inconvenient, això ens ho respon ara en aquest reportatge, en Dani.
Ara estem fent una mica de ruta aquí a Santa Perpètua de la Mogoda, estem al límit de la Riera de Caldes i hem fet una corrua de 7 vehicles elèctrics que, vaja, fem patxoc, la gent ens mira i tot. Quan tu fas una cursa elèctrica, o un vehicle elèctric, quin és l'objectiu? El temps, l'autonomia o jugar tot plegat? No, jo crec que en el nivell que estem ara és absolutament igual que una altra cursa de combustió, fòssil, que m'agrada dir-li a mi, perquè són cotxes amb moltes prestacions. Pensa que el cotxe que ja hem desenvolupat per Electric GT accelera més ràpid que un Fórmula 1. És de 0 a 100 en 2,1 segons. El motor elèctric té una eficiència brutal. Compte que hi ha vianants que no ens senten, eh? Exacte. Això és important. En cicle urbà, a vegades has de tocar una mica el claxon o com tu fas? Sí, bueno, jo crec que quan és un cotxe elèctric són urbanes, has de ser conscient de que no et senten i que les persones encara no s'han habituat a mirar. Si tu ets conscient d'això, jo crec que no hi ha cap problema. Has d'anar més en compte i amb el peu preparat per frenar. Bé, avui hem fet una mica de demostració, però, clar, el cotxe s'ha gastat una miqueta, per tant, hauríem de carregar-lo abans de deixar-lo graig. És fàcil, això, no? I tant, mira, aquí veus, és l'endoll el de la càrrega lenta. Això ho podríem fer a casa com un mòbil, eh? Exacte. Seria el mateix sistema. El cable ja ve amb el cotxe, no s'ha de comprar a part. No, ve incorporat. I l'endollem. Per exemple, veus aquest mateix endoll aquí. Ara endollem i comprovem que posa ready. Preparat i que està carregant. Està carregant. Ara està carregant. Perfecte. Doncs ha estat fantàstic l'experiència. Des d'aquí el CREVE, que és aquesta escola de formació de vehicles elèctrics, doncs ens acomiadem avui a l'Espai Terra amb aquesta experiència i, si em permeteu, jo he trobat un petit cotxe experimental. Veniu, que us l'ensenyaré. No sé pas si guanyaré cap competició, però jo ja m'hi trobo, eh? Oh, com vull anar a comprar el pa cada dia. No t'hi veig ja, anar a comprar pa amb això. Sí, home, sí. Sí? És magnífic, la feina que fan aquí al CREVE, penseu que heu vist aquells estudiants, Sí. són ja persones que les ensenyen no només per preparar-se pels tallers mecànics, sinó ja per conèixer i arreglar els cotxes del futur, que segurament, no tots, però amb una gran proporció, ja ho veurem, seran elèctrics. Escolta'm, ja has anat a l'escola, ho has dit que havies anat a l'escola. Tenim moltes preguntes aquí que ens heu fet vosaltres, que teniu moltes intrigues. Fem preguntes. Sí, sobretot dels que estaven menys convençuts i no, volíem clar. preguntar a un usuari habitual. Hi ha molta gent escèptica. Pregunta. A veure, atenció. Què farem, ens deien, amb tantes bateries, amb tantes deixalles? Doncs com totes les bateries, per exemple, les del mòbil o les del cotxe. El cotxe habitual té una bateria de plom que també és molt contaminant. Què es fa, això? Es tracta, es recicla, es reutilitza. En el cas del cotxe elèctric pot ser un 80-90%, i en el cas del liti no surt molt a compte descomposar el liti, però es pot emmagatzemar. Com a mínim, no contamines l'atmosfera, que és l'objectiu. Un altre, perds mitja hora a carregar-los. I puc anar a fer un cafè mentrestant o quan torni haurà desaparegut el cotxe? El cotxe o el cable? No. Penseu que tant de l'endoll que tu poses a la càrrega, al punt de càrrega, com al cotxe, té una seguretat, no es pot treure, ningú pot treure el cable. Si algú ve amb unes tisores quedarà electropicat, Enrampat, sí. I la veritat és que aquella mitjoreta, 20 minuts, poses ordre a l'agenda, jo a vegades vaig a córrer, a vegades aprofites el temps, i és mitjoreta amb carregador ràpid. A casa són 8 hores, això sí, o amb càrrega semiràpida poden ser 4 hores. Referent a això que deies, de carregar-lo a casa, també ens deien a la meva plaça de pàrquing i jo no tinc endoll. No passa res, per normativa no cal ni consultar a la comunitat. Qualsevol persona que tingui un aparcament, un pàrquing, pot demanar que li vinguin a instal·lar i desviant el consum cap al seu comptador. Habitualment no us penseu que això ho pagarà la comunitat, però costa poc. I un altre incís, diu, han de millorar l'autonomia, només serveixen per comprar el pa i el diari, i la velocitat. Jo vaig cada dia i faig 100-150 km de velocitat. Si vols el posa a 150, més surt disparat més que una moto. Té una eficiència aquest motor que és increïble. Ara, no podem anar més de 150, i el que et deia, el consum, penseu que 100 quilòmetres costa entre 1,2 €, 1,5 € aproximadament. Jo he fet 35.000 quilòmetres i el meu consum mitjà equival a 1,2 litres de benzina. Hi ha moltes preguntes. Déu-n'hi-do, Dani, hi ha moltes preguntes. Hem sortit al carrer, us hem preguntat, a veure què és el que opinàveu vosaltres, i això és el que dieu. Heu conduït bé elèctricament? Jo la bicicleta molt bé. M'ha agradat molt i m'han portat als Reis una bicicleta elèctrica. Cotxe, bicicleta, moto, què heu provat? Cotxe elèctric, també. Algun problema? Bueno, el tema dels quilòmetres que pots fer, t'has d'organitzar, el tema de l'autonomia, t'has d'organitzar els teus viatges. Crec que és imparable, això. O sigui,
a 4 o 5 anys tindrem un parc de vehicles elèctrics important a Catalunya. I la meva experiència jo la definiria com silenci. A mi el que m'ha encantat ha sigut el zero emissions acústiques, un silenci absolut. La satisfacció que té un usuari d'un cotxe elèctric, a part d'aquestes... És a dir, és un cotxe més econòmic, és un cotxe que et dona una satisfacció de conducció molt bona, és a dir, compleix absolutament totes les prestacions, jo crec que millor que un cotxe de combustió fòssil, i a més tens aquesta, diguéssim, tranquil·litat que saps que estàs fent un bé col·lectiu. Eren les opinions d'aquests ciutadans del Vallès que han participat en aquest projecte pilot i han pogut provar aquests vehicles, i algú de vosaltres també ho podrà fer durant un cap de setmana. A veure si encerteu la pregunta que us fem. Atenció. De quin color és el distintiu mediambiental dels vehicles elèctrics? S'ha vist clarament en una imatge del reportatge del Dani. Per tant, aneu a la web del programa, allà on posa concurs, responeu de quin color és aquest distintiu ambiental, i atenció perquè teniu de premi el que ho encerti demà, podrà fer